Bé, molt bon dia a tots i, com sempre, benvinguts a la Casa del Poble a aquesta compareixença pública que faig com a portaveu del grup socialista a l'Ajuntament. Agrair-vos la vostra assistència, la vostra presència i disculpar el que no hagi pogut fer-ho abans, que com sabeu, per motius laborals, m'és impossible poder comparèixer davant de vostès a aquesta hora. Bé, el motiu d'estar avui així davant de vostès és per a donar-nos coneixement d'un informe que va elaborar la interventora municipal ja fa un temps, és a dir, el 21 d'octubre del 2010, però fins a fa escassos dies no se'ns ha facilitat al grup socialista. Aquest informe, el qual se'ns ha facilitat a vostès, és en aplicació de la llei 15/2010, del 5 de juliol, la llei que va treure el govern Zapatero sobre els ajuntaments per establir quina és la quantitat de diners, quina és la deuda que està contraguda i compromesa per part de les administracions amb els seus proveïdors. Com han pogut comprovar, una deuda que ascendeix a 13 milions d'euros. Nosaltres, els socialistes, des de fa ja diversos mesos, venim anunciant i venim dient que la situació és molt preocupant. Aquesta data, els 13 milions d'euros, nosaltres la situàvem en 8, degut a la falta de transparència del govern i a l'impediment que sistemàticament fan per a que nosaltres puguem abastir aquesta informació. Una vegada la llei ha posat el punt sobre les 6 i l'informe de la interventora, que ja no és, repetim, una dada que dona l'oposició, sinó que és una dada oficial donada per la màxima responsable en termes econòmics per part de l'Ajuntament, situa aquest deute en quasi 13 milions d'euros. Estem parlant d'un total de 4.270 factures que estan a serveis de l'Ajuntament i que no es poden pagar per diverses raons i per diversos motius. 13 milions que segurament podran ser més degut a que aquest informe, el que se'ns ha facilitat, només està fet fins al 30 de setembre. Per tant, falta saber quin és el muntant de factures que també s'han realitzat en l'últim trimestre de l'any 2010. Nosaltres entenem que aquests datos col·loquen els datos municipals en una situació més que preocupant i més que caòtica que necessita del consens i de l'ajuda de tots per poder eixir d'aquesta situació. Tenim que actuar davant d'aquesta emergència i per això estem avui ací per oferir-li al govern local l'ajuda que sempre i en aquesta legislatura hi hem prestat. No només venim per informar a la ciutadania de quina és la situació que hi ha en aquests moments a l'Ajuntament, sinó que pretenim també donar una mà per a, entre tots, poder rescatar a l'Ajuntament. Entenem que així els majors perjudicats no són els regidors del Partit Popular ni és l'alcalde. Són les famílies, els centenars de famílies de totes aquelles xicotetes i mitjanes empreses als quals l'Ajuntament els deu diners i que estan veient-se obligades a fer coses que a ningú li agrada, com despedir gent o fins i tot tancar les seues portes per no poder fer front als pagos degut al deute contragut per l'Ajuntament. Entenem, per tant, que la màxima prioritat d'aquest govern i d'aquesta legislatura té que ser posar-li remei a aquesta situació. I nosaltres, els socialistes de Cullera, estem disposats a posar la mà i a ajudar en tot allò que siga necessari. Entenem que hi ha que prioritzar un pla de pagos per a dir a totes aquelles xicotetes i mitjanes empreses quan van a cobrar i de quina manera van a cobrar. Entenem que la llei posa 55 dies, però que vistos el temps que porten algunes factures, hi ha que ser realista i dir-li a la gent en veritat quan i de quina manera van a fer efectiu aquests cobros. Entenem que aquesta situació podria derivar alguna responsabilitat política, la màxima responsabilitat política, i l'alcalde, per dignitat, hauria d'abandonar el seu lloc. I nosaltres, com a oposició, demanar la dimissió. Però no anem a fer-ho, perquè entenem que primer es té carregant la situació. Si Cullera fora un estat, segurament hauria vingut ja la Unió Europea i l'haguera intervingut, com ha passat en Grècia o com ha passat en Irlanda. Però nosaltres no hem de permetre que això ocorri a Cullera. I entenem que qui va a intervindre aquest Ajuntament seran els ciutadans i ciutadanes de Cullera el proper 22 de maig, dient-li a aquest govern per ineficaç i per la seva ineptitud que poden
poden abandonar l'Ajuntament perquè un nou govern responsable i seriós posi remei a aquesta situació. Els hem facilitat diversa documentació que explica quin és el muntant de les factures. Alguns datos ens preocupen perquè fan referència a factures que sí que estan reconegudes en un pressupost, en el 2010, però entenem que aquest pressupost que ve del 2009 amb un dèficit de 3 milions d'euros difícilment va poder fer front al pago de les factures que contemplen i que s'acumulen en els caixons de l'Ajuntament. L'opacitat del govern ha impedit que poguérem treure aquesta informació abans. Ha sigut avui, després de dies i de mesos de lluita, quan hem pogut fer front a aquesta situació i dir-li a la ciutadania de Cullera quina és la realitat de l'Ajuntament. 13 milions d'euros en factures que es deuen i que es tenen que pagar. Això entenem que té que ser la prioritat i no qualsevol altra cosa. I estic a la disposició de tots vostès per allò que requereixen. Jordi, se vos ha passat algun llistat de quins són els proveïdors als que es deu diners per si de cara a exigir a l'Ajuntament del pagament. Venen eleccions a la millor ara d'ací a maig o quan es solventa la cosa, però per algun front comú de proveïdors als que es deu i als que no. Estem darrere d'aquesta informació, sense dir que se'ns facilitarà, però com tot requereix de molt de treball i d'anar moltes vegades a l'Ajuntament, inclús fent compareixences i diligències per part dels funcionaris per poder arribar a aquesta informació. Nosaltres entenem que és prioritari també que l'oposició conega quines són aquestes factures i a qui li se deuen aquestes factures, per tal de controlar també com se fa el pagament de cadascuna d'elles. Bé, si no hi ha més preguntes, us dono les gràcies per estar així i esperem veure-vos